Aquest passat cap de setmana va ser uns dies molt especials pels amants del futbol americà a Catalunya. El camp de Badalona Sud va ser testimoni de com aquest esport està vivint un gran creixement a les nostres terres. Més de 400 jugadors i jugadores van passar per la gespa artificial del municipal badaloní amb la clara intenció de compartir uns minuts amb entrenadors i exjugadors americans, intentant absorbir el màxim de coneixements que tots ells van voler donar. I és que no sempre s'està al costat d'un campió de la Super Bowl com Pat Lee amb Green Bay Packers. I no tots els dies pots aprendre a posicionar el cos de la millor manera per fer una gran passada de la mà de Marquel Nussman, exjugador de la Universitat de Central Florida. Tampoc és fàcil poder escoltar de primera mà com treballar les cames i els braços en la posició de línia, com van fer molts jugadors, amb tot un All-American i exjugador dels Saints de New Orleans com Greg Romeus. Basically the fundamentals. I think it all starts with that, from things to footwork, to using your hands, to, just technique. You have to be a technician when you play this game. So every single practice to sharpen their skills. But football is a game that doesn't matter what size, no matter what shape you're in, it doesn't matter how tall or how short you are, if you can move and you can excel at certain things, you can be a great football player. I si ja era poc aquest al menú, també van estar present compartint tota la seva sapiència Rob Kiffy, entrenador principal dels Orlando Predators de l'Arena Football League, i Josiah Carvalho, membre de l'estaf tècnic dels Vienna Vikings, un dels millors equips d'Europa. Això sí, s'ha de reconèixer que els assistents de luxe que van tenir aquestes grans personalitats van fer encara més propera i interessant aquesta meravellosa experiència. It's good to get around people that aren't on your teams, for competition, and, to learn different, because every different coach has different techniques that they can teach. I think it's extremely important for the kids to learn, to get better, and also for us as coaches. I mean, it shows you, just how small the world can be and how close we are as brothers and sisters around the world. So, for me, it's a great experience, and it just makes us want to teach the kids even more. But I'm so happy that they're so willing to learn, and their just energy and excitement is so great to see this weekend. Dissabte va ser el dia destinat en la seva totalitat a la versió de contacte del nostre esport. Dividits per grups d'edat i posteriorment també per posicions, tots els jugadors i jugadores van treballar intensament amb un gran ritme i amb moltes ganes amb els entrenadors invitats. Uns entrenadors que es van veure, per cert, força sorpresos pel nivell dels nostres. I never knew it was like this. For real, I thought I was coming to how to basically teach football from the beginning, but some of these kids already know, and I was just showing the little fundamentals because they play. I didn't know that, so it was a surprise to me, and it was an honor for being here to do that. Yeah, I think that this was an amazing experience. I never knew the necessity or the desire for people to play, so to come here and experience this was tremendous for me, for my growth and my own knowledge. Amazing. It was actually very good talent here. I just think that they just, the understanding isn't there completely, but as far as talent, yes. Posteriorment van començar a treballar plegats, posant en pràctica novament i contra companys que en la Lliga també són rivals, tot el coneixement que estaven adquirint. I per acabar la sessió, les pulsacions van augmentar al màxim amb el mític exercici a Oklahoma, on la defensa i l'atac es troben cara a cara en una lluita aferrissada, on només val placar o anotar. Diumenge va ser el dia pels més petits, però també pels més grans, el dia del flag. Òbviament, els entrenadors van canviar una mica alguns exercicis, però la filosofia va ser la mateixa, ajudar al màxim els nostres jugadors. Per acabar els torns, a més, van poder gaudir de diferents partits de flag i tackle, on novament tot l'après es va poder demostrar sobre el terreny de joc. En definitiva, un cap de setmana espectacular on tots els assistents van poder gaudir d'aquesta gran experiència. I no només els jugadors i les jugadores, sinó també la gran quantitat d'entrenadors i aficionats que van estar a les graderies de Badalona Sud. I és que una oportunitat així passa poques vegades a la vida. Per cert, alguns nois i noies ja van voler assegurar-se una altra experiència apuntant-se al novedós campus de futbol americà que organitza l'empresa Campaments l'Arcada per aquest proper estiu.
entrenadors americans, però també jugadors americans de les mateixes edats i categories per una setmana inoblidable. Estic segur que més d'un que ja ha penjat les botes li agradaria tornar-se-les a posar. If I'm a player and I want to better myself as a player, I want to be a part of these things because it's not, you may learn something different from them, but there's always something new. There's always something new to learn about football. And football, it doesn't stay the same. It always changes. Així doncs, un gran èxit rotund d'aquest Clínic 2017 de la Federació Catalana de Futbol Americà, per a que després diguin que aquest esport no té seguidors a les nostres comarques. Oh man, it's awesome. You can't beat that experience. You know, I won a Super Bowl with Green Bay, and that was like one of my greatest moments. Besides my kids, but it's awesome. You can't beat that.